Territori Gamer és una nova forma d'oci saludable que segueix les directrius del projecte central mòbil de Correterres, capaç de moure's per tot el territori valencià. Oferint un nou format amb estil GameZone, és un espai ambientat en l'era de la nova tecnologia que ens permetrà jugar, conèixer i divertir-nos amb els videojocs més actuals del mercat de forma responsable, perquè ho passem d'allò més bé xiquets, joves i adults. Els participants es trobaran front a un remolc amb obertura pels laterals i amb uns pilars hidràulics que compten amb la funcionalitat d'elevar el sostre. A l'interior hi ha un total de 16 televisors de plasma de 32 polzades, optimitzant al màxim l'espai de joc. D'aquesta manera, totes i tots podreu convertir-vos en autèntics gamers i conèixer els secrets més ben guardats del món dels videojocs.